Bon dia, sóc Jordi Bobós, catedràtic de la Universitat de Lleida i tota la vida acadèmica així m'he interessat per dos aspectes en relació amb l'època carolíngia, o seria els segles que van, els segles 8, 9 i 10, i també per l'interès de traslladar sobre uns mapes, fer atles, per tal de conèixer més bé i per interpretar més bé i per poder-nos apropar més bé a aquest període que estudiem. De fet, per què aquest interès per l'època carolíngia? L'època carolíngia és un moment en el qual disposem de, en relació amb els diversos comtats catalans, de milers de documents. És excepcional a nivell europeu que puguem disposar de tants documents d'un període determinat quan en altres zones de l'Europa Occidental el nombre de documents és molt, molt, molt més reduït. Això és així per dos motius. En primer lloc, perquè es feien aquests documents, perquè hi havia un interès en fer-los per si calia anar, per exemple, a un judici, aleshores, en aquest judici, si portaves un document, et podia justificar i et podies guanyar el judici gràcies precisament a disposar d'un pergamí que ho justifiqués allò que estaves demanant o que et defensaves per això. També hi ha un altre motiu, és clar, evidentment. Primer de tot és perquè servia per alguna cosa, no com a altres llocs del nord d'Europa, on, per exemple, el més important eren els testimonis, i si no, també perquè, evidentment, hi havia gent que sabia escriure, gent gairebé en la major part dels pobles que eren capaços d'escriure un document, encara que fos d'una manera molt formulària, però eren capaços d'escriure un document que els permetés de tenir aquestes funcions. A més, encara hi ha un tercer aspecte, evidentment, que tampoc no podem obviar, que és el fet que aquests documents s'han conservat. S'han conservat al llarg de segles i en altres llocs, per exemple, com podia ser, no sé, Occitània o com podia ser Itàlia, així, segur que també es van fer molts documents, però per les circumstàncies que siguin, no han arribat fins a nosaltres i s'han perdut. Aquesta època carolíngia, aquests segles que van des de poc abans de l'any 800 fins de cap a l'any 1000, aproximadament, és una època en què hi hagué canvis importants també en relació amb els diversos comtats catalans. Andorra, ja ho sabeu, la vall d'Andorra formava part, era part del comtat d'Urgell, i hi van haver canvis importants perquè el centre del poder es va traslladar cap al nord. O sigui, tots els comtats catalans de la marca amb Hispània, o sigui, amb la terra dels musulmans, varen passar a fer part de l'imperi carolingi, del regne dels francs, de l'imperi carolingi, que tenia com a centre l'Austràsia, o sigui, la zona del Rin, la Nèustria, la zona de París, etc etc. També és una època important perquè es va produir una consolidació dels comtats, dels bisbats. De fet, els bisbats segurament ja existien des d'abans. Evidentment, segur que existien. La Seu d'Urgell existia com a bisbat des de molt abans. Però, malgrat tot, en aquesta època comencem a tenir documentada l'existència d'aquests comtats i d'aquests bisbats. El cas, per exemple, del bisbat d'Urgell s'estenia per diversos comtats. S'estenia pel comtat de Cerdanya, s'estenia pel comtat de Berga, agafava el Solsonès, per exemple, s'estenia també pels comtats de Pallars, Ribagorça, encara que després, al final, es va crear un nou bisbat a Roda, però ja és al segle X. Consolidació, doncs, de comtats-bisbats, consolidació també dels territoris parroquials, i això té molta importància per a la vall d'Andorra. O l'aparició de les parròquies, que els comtats catalans tenien la sort de tenir-les, de conèixer moltes vegades la delimitació d'una d'aquestes parròquies, fins i tot abans de l'any 1000, cosa que la resta d'Europa moltes vegades és molt difícil de trobar i fins i tot neguen que pugui ser així, però en canvi tenim documents d'abans de l'any 1000 que ens delimiten perfectament l'abast, el territori que depenia de cada una d'aquestes esglésies parroquials. Això, evidentment, té molta importància per la vall d'Andorra perquè aquestes diverses parròquies, esglésies parroquials que ja existien abans de l'any 1000, com Sant Julià de Lòria, Andorra, la Massana, Ordino, Canillo, Encamp,
Totes aquestes esglésies, evidentment, han perdurat com a demarcació territorial fins a l'actualitat. Per tant, evidentment, la seva importància és fonamental i ja sabem que es van constituir, que es van crear, que es van consolidar, si més no, en aquest període carolingi. També en aquest període carolingi es consolida l'existència d'un poblament semidispers, un poblament semidispers que seria els vilars, serien els petits poblets, els petits nuclis de població que hi havia dins de cada una d'aquestes parròquies. Això no només ho trobem a la Vall d'Andorra, sinó que ho trobem a tota la zona pirinenca en aquest període i a tots els, gairebé tots els comtats catalans en aquest període anterior a l'any 1000. Només un exemple d'aquesta dispersió, d'aquest hàbitat semidispers, d'aquests vilars, ho trobem, per exemple, en relació amb la parròquia de Sant Julià de Lòria. Sant Julià de Lòria, ja abans de l'any 1000, segurament hi havia alguns petits nuclis de població depenent, com podia ser Fontaneda, Vixassarri, Aixàs, Aixovall, Certers, Llumaneres, Negol, Albinyà, Jouberri, etc. Tous, i potser tots aquests nuclis de població que ja existien abans de l'any 1000, que és un tipus de poblament molt característic que, evidentment, amb els segles s'ha anat transformant, però que neix o es construïda en els segles de l'alta edat mitjana, o sigui, els segles que anirien des del segle VI fins cap a l'any 1000, que és el segle que ara ens interessa. Evidentment, durant aquesta època carolíngia també hi havia una forta activitat econòmica, perquè la gent havia de menjar, activitat agrícola, evidentment, activitat ramadera, segurament, molt menys documentada sempre, però que també, evidentment, havia de tenir importància i l'activitat ramadera, precisament, en les zones de muntanya va ser un dels factors que va permetre moltes vegades la consolidació de les diverses comunitats. O sigui, la comunitat així del territori, que fins i tot més endavant és capaç d'enfrontar-se als senyors feudals, precisament es basa moltes vegades en aquestes activitats en relació amb el bestiar. Evidentment, també a Andorra hi havia mines o maners, o explotació del ferro, per exemple, o hi havia, per exemple, molins, etc etc. Un altre aspecte que tampoc no podem oblidar i que cal destacar-ho és que precisament en aquests segles carolingis es consolida una llengua, es diferencia una llengua, el català, un precatalà, el català, que es diferencia del llatí vulgar. Els capellans o la gent que escriu en aquest moment ja és conscient que allò que s'escrivia no era llatí vulgar, sinó que era una llengua diferent. I aquesta llengua que trobem reflectida, per exemple, en els noms de lloc, en els topònims, o que trobem referit en algunes expressions, evidentment ja era un precedent del català que s'extenia des de la Ribagorça fins al Rosselló, o bé fins a Barcelona, i després més enllà a mesura que es vagi produint la repoblació, l'ocupació d'altres territoris. Aquest és un aspecte, l'aspecte de com es vivia en aquests segles, com s'organitzava el territori aquests segles carolingis. Un altre aspecte és el que sempre m'ha cridat l'atenció, és la importància que té la cartografia. La cartografia no només com a eina per representar una realitat, sinó fins i tot per estudiar-la. O sigui, la cartografia és una eina molt important que no podem que sabia fa anys s'havia menys tingut o havia tingut massa poca importància i, en canvi, creiem que és molt important. De fet, ja fa anys, precisament, tinc el bon record que l'any 87, gràcies a l'impuls del govern d'Andorra, va tirar endavant la publicació, la realització i la publicació d'un atles, que seria aquest, l'atles aquest històric d'Andorra, entre l'any 1759 i l'any 1278, els periatges, que va ser un primer intent gairebé emprès gràcies al suport d'Andorra, del govern d'Andorra, també conjuntament amb en Víctor Hurtado i dibuix, amb la cartografia, amb els dibuixos de Josep Nuet. Va ser un primer intent de reconstruir com era el territori a partir d'una base cartogràfica en relació amb aquest període carolingi i després amb la relació amb l'edat mitjana central. Més endavant, ja l'any 2006, surt publicat aquest atles dintre la col·lecció dels atles de la Catalunya Carolíngia, l'atles del comtat d'Urgell, entre l'any 1788 i l'any 993. Va sortir l'any 2006 i, evidentment, dins d'aquest territori, en relació amb aquest atles, dins d'aquest territori del comtat d'Urgell,
La Vall d'Andorra hi té un paper importantíssim, evidentment, és un dels territoris que la formen. Abans d'acabar, també us vull comentar la importància que té que ha tingut la publicació per tal d'estudiar aquest període, la publicació de la Catalunya Carolíngia. Va començar gairebé fa prop de 100 anys, promoguda, impulsada i feta al començament per el Ramon d'Abadal, dins i ha sortit publicada per l'Institut d'Estudis Catalans. S'han publicat gairebé tots els comtats, tots els volums en relació amb els diversos comtats i precisament l'únic que manca, l'únic que encara s'ha de publicar precisament ara, és el dedicat als comtats d'Urgell, Cerdanya i Berga, que segurament ja en els propers mesos, fins aquest any segurament, ja sortirà publicat també aquest volum on es publica tota aquesta documentació relacionada amb els segles carolingis, que evidentment engruixirà així o reflectirà tota la importància que té aquests documents carolingis, d'època carolingi a nivell europeu. I per acabar, us vull comentar també l'existència del projecte CatCar. El projecte CatCar, a part d'altres aspectes, aspectes com poden ser aspectes més pedagògics, de difusió també del coneixement del període carolingi, també té com una de les fites principals, és un projecte europeu promogut per la, fins i tot el mateix Institut d'Estudis Catalans, d'acord amb altres universitats, la Universitat de Perpinyà, la Universitat de Barcelona i també, evidentment, la Universitat de Lleida. És un projecte que intenta fer arribar a la gent, a tota la població, als estudiants i a tota la població, el coneixement d'aquest període carolingi i d'una manera molt especial pretén traslladar, digitalitzar tots els documents que han sortit publicats en els diversos grups de la Catalunya carolíngia. Per tant, els documents aquests també de comtats d'Urgell, Cerdanya, Berga, el document aquest del volum aquest que ha de sortir, també seran inclosos i també es podran consultar a internet a tot el món i així ens permetran que la resta del món conegui la important quantitat de documents que disposem en relació amb aquest període i que, és, evidentment, com us he assenyalat al començament, és excepcional. Res més. Moltíssimes gràcies.